Bona tarda a tothom i agraïts de poder participar en aquesta festa catalana de la vela. Primer de tot, deixeu-me donar l'enhorabona als guardonats del Club Nàutic Costa Brava Cup Vela Palamós que han estat premiats en aquesta edició. El Club Nàutic Costa Brava Cup Vela Palamós des de fa molts anys que treballa dintre de l'esport de la vela, recollint fruits en molts aspectes, també amb èxits esportius, però també fomentant la pràctica d'aquest esport entre els joves del nostre municipi. Per tant, un agraïment al Club Vela Palamós en aquest aspecte i un reconeixement a aquests esportistes que aquest any han estat guardonats. Però sobretot el que ens fa molta il·lusió és el poder seguir treballant un any més dintre el programa de vela escolar de la Federació Catalana de Vela. Des de fa molts anys, la vela escolar ha estat un eix primordial de l'esport en el nostre municipi. Tots els alumnes de primària han fet vela dintre del Club Vela Palamós i dintre d'aquest programa de vela escolar. I per tant, per nosaltres com a municipi, és un orgull poder dir que hi seguim treballant, que hi seguim col·laborant perquè l'esport de la vela sigui reconegut entre tots els joves del nostre municipi. Moltes gràcies i seguiu en aquest camí per fer que la vela sigui un esport referent en el nostre litoral.